Teresa, hola, què tal? Com vas? El paisatge de la meva obra només són dos paisatges, o de la Maresma o el de la Terra Alta. Són els dos llocs on he viscut i que m'he estimat com a propis. No n'hi ha d'altre, de paisatge. Ara, mai he tractat el tema del paisatge com t'he de dir... No tinc un poema dedicat al Maresme. Jo la Maresma, ja m'he fixat. L'Antònia Grau a més ho diu amb una actitud combativa, entenc. I tu també, per què dieu la Maresma? Perquè això, segons l'historiador Pons Guri, això del Maresme va ser una creació com això del Cava, saps? Que s'ho van treure de la butxaca. Vull dir, aquí la gent en deia Marina. I sembla que quan van fer les comarques, quan van delimitar les comarques, això va ser una mica creat, segons en Pons Guri... O sigui, en Pons Guri hem de mirar un lupa, ho deia, vaja. Sí, i ell defensava una altra denominació per Arenys, que seria una petita comarca que no aniria tan amunt com a casa vostra, ni tampoc aniria, potser sí, cap al nord sí, que en deia la Marina de la Selva. Normalment, en els poemes, si dic Maresme ho dic en femení, perquè, per exemple, hi ha un vers que diu «És la Maresma un oblit de sirenes, que escampa un cant de silenci absolut». O bé a vegades dic Marina. En Valerià ens coneixíem de l'Institut de Mataró. Ell anava un curs davant meu perquè anava més bé d'estudis que jo. Era l'únic institut de l'estat espanyol que es feia coeducació. I després hi havia un grup de professors que tenien molt clar el que és la cultura i el que és la pàtria. Ens coneixíem de vista amb en Valerià perquè no fèiem el mateix curs. I quan jo ja era a Horta i em va escriure una carta demanant-me per publicar coses a la Font del Cargol, escrivia tan bé que jo em vaig pensar que era un home gran, o sigui, no associava el nom amb la persona. I recordo que em pensava que era un senyor gran de tan bé que escrivia. Doncs quan vaig veure en Valerià, de cop i volta, dic, si no és pas un home gran, i a més ens coneixem de l'institut, va ser una sorpresa. D'alguna manera has mantingut el contacte amb la gent del Maresme, no amb aquests, sempre aquesta voluntat de comarca hi ha sigut, no? Hi havia una cosa que s'anomenava la Comissió d'Activitats Cíviques del Maresme, a la Selva i al Gironès, abans del 74, que això agrupava gent de totes les edats. O sigui, hi havia avis, estudiants, obrers, pares amb criatures petites, i això era en ple franquisme. I es van fer moltes coses en això, i jo vaig participar-hi molt activament. I llavors d'aquí de la comarca, sí, doncs amb qui hem fet coses en comú, sobretot és amb la Llum Torrents del Museu de la Marina de Vilassar. Però amb l'Antoni Grau també tens contacte, d'alguna manera? Sí, la Maria Antònia Grau, vam tenir molt de contacte. Bé, la vaig conèixer també en tornar a Arenys, i em van agradar molt els seus poemes. Hi ha identitat al Maresme, hi ha una identitat maresmenca, si aquesta identitat va lligada o no a una certa resistència cultural, una certa revolta cultural o no. També, és a dir, dins d'aquesta identitat. Aquesta identitat en tots els que som antics de la comarca hi és. I és que, a veure, ningú pot fer resistència cultural, i dins la cultura s'hi inclou la pàtria, lògicament, no pot fer aquesta resistència si no té aquesta identitat. Si no tens identitat ets una apàtrida, i llavors els apàtrides són internacionals. No demanaran mai els drets per una llengua, els drets per la diversitat. Per mi no s'ha guanyat res. No s'ha guanyat res, al contrari, la llengua està molt pitjor que no estava quan era prohibida. Perdut tampoc hi hem perdut, però si ho sospeses tot estem allà mateix. La poesia és una forma de lluita també, no, encara? Mira, jo, la meva vocació, no sé si això es deu poder dir així en públic, però quan era jove, la meva vocació ho tenia molt clar, era la guerrilla. Veient que aquest país, això, no va endavant, ni podia anar de cap manera, vaig pensar que faria el que podria per la meva llengua. És que jo no penso sobreviure a la meva terra, perquè si la meva terra s'acaba, jo també m'acabo.